I com pot la feina, l'agricultura, ajudar a la protecció i a la vegada al desenvolupament? Començant per senyor Martí i continuem la ronda. Sense cap dubte... Com podem desenvolupar-nos gràcies al camp? I, si pot ser, breu, tots. Jo crec que hem de pensar el nostre model econòmic, efectivament, tinguent en compte els tres sectors. I el camp, el sector agrari, juga un paper molt important. Ho dic des de Menorca, però estic convençut que és també compartit a la resta d'illes. Per què? Entre altres coses, perquè és una activitat en si mateixa, que volem que sigui productiva, perquè també són els grans conservadors del paisatge. I com una de les fonts del turisme, aquest turisme sempre està lligat, o el volem lligat, i crec que és bo que el lliguem, a la conservació del paisatge. Per tant, en aquest sentit, crec que és molt important. Com? Jo crec que el pagès el que vol fer és fer de pagès. I si ha de tenir alguna activitat complementària, ha de ser complementària. I en aquest sentit, nosaltres el que hem criticat en aquest sentit és que moltes vegades l'activitat complementària es potencia perquè acabi sense activitat principal i substitueixi l'activitat agrària. Això no passarà a determinats territoris, però en el cas de Menorca on venc, doncs el senyor company coneix, el règim, el sistema agrari no és el mateix que la resta d'illes. La majoria de pagesos no són els propietaris de la seva finca, en la qual cosa els polítics en aquest sentit jo crec que moltes vegades han oblidat aquesta realitat i m'hagués agradat, amb tot allò de positiu que té la llei company, la llei agrària, alguns aspectes que crec que no ha recollit de la realitat menorquina. Però en qualsevol cas, ha de ser prioritari, no el podem abandonar de cap de les maneres i en aquest nou model econòmic que volem, sense cap dubte, hi ha d'haver una redistribució de riquesa i ha de tenir en compte que aquesta redistribució de la riquesa ha de tocar també, ha de tenir en compte també aquest sector primari que és el del camp. Senyor Bon, Pericay.